Benvinguts a Caminant per Catalunya. En el programa d'avui us convidem a descobrir Sovelles, un entorn dins el terme municipal de les Llosses. La ruta comença amb el termòmetre marcant un grau sota zero. I tot el nostre voltant està força blanc a causa de les glaçades de la nit. El primer que visitarem és l'església de Sant Sadurní de Sovelles, un edifici religiós del municipi de les Llosses, inclòs en l'inventari del patrimoni arquitectònic de Catalunya. L'església, que es troba a 970 metres d'altitud, es troba documentada des del 925, quan el bisbe Jordi la va donar, juntament amb Sant Martí de Vinyoles, al monestir de Ripoll. Aquesta va ser reedificada entre els anys 1714 i 1717. Actualment es troba tancada, encara que continua presentant un bon estat de conservació. Bé, avui en aquest programa de Caminant per Catalunya farem un camí molt clàssic, molt antic, molt tradicional, de la zona del Baix Ripollès, que era el camí que anava des de Ripoll fins al Pens, per la costa de la Tella. És un camí d'abast, ja ho veureu, on podien passar matxos, en fi, tot tipus d'animals, però no carros. Ja veureu que la pendent de pujada doncs, és relativament forta, per tant, no, aquí no s'hi podia anar amb un carro. En el fons, el tram que nosaltres farem d'aquest camí és el tram que va entre Sovelles i Can Villaure o Sant Cantí dels Brucs de Ripoll. El punt de sortida és aquest hostal de Sovelles, que està ben bé al costat de la església. Aquí tenim un dels ganxos on s'hi col·locaven els antics vehicles, els antics matxos, etc. I començarem aquest camí primer anant a veure una casa molt interessant, que és l'Aliguer, amb una vista impressionant sobre tota aquesta zona del Baix Ripollès. Sovelles és un dels veïnats que formen el municipi de les Llosses, des d'antic que va formar part del municipi, i és un espai relativament interessant, és com una espècie d'altiplà, quasi a 900 metres d'alçada, on hi havia moltes cases. No? Aquí, amb molt poc espai de terreny, hi ha per un cantó Sant Sadurní de Sovelles, però també ben bé aquí al costat hi ha Sant Martí de Vinyoles. O sigui, tot, com veieu, estem en una zona que antigament havia estat molt habitada. En el fons és un lloc de pas, ja ho veureu, ple de plans, de prats, en fi, etc etc. I és un espai relativament desconegut i, en canvi, jo crec que té bastant d'interès. Ens situem a la comarca del Ripollès. El punt de sortida el trobem a les Llosses. Sortirem del veïnat de Sovelles i farem un primer recorregut circular fins a la casa de l'Aliguer i altres masos. Un cop tornem als camps, seguirem cap a l'esquerra en direcció a la costa de la Teia i fins a Ripoll, tot passant pels colls de la Portella, de la Carolina i de Bumerencs. Després de passar per Can Castellot, arribarem a l'aparcament de Can Villaure, punt final de la sortida. Farem un recorregut de 13 quilòmetres. Necessitarem unes 5 hores. No té cap dificultat. I superarem un desnivell de 250 metres positius i de 530 de negatius. Avui descobrirem els boscos i muntanyes de la Serra de Sovelles durant tota la ruta. I com ja s'ha pogut comprovar, coneixerem els masos que formen el petit llogarret al voltant de l'església de Sant Sadurní de Sovelles. Ara, i com ja podeu començar a veure, ens endinsem en una caminada que recorre els boscos eurosiberians d'aquesta zona muntanyosa al límit entre el Ripollès i Osona.
amb el sol sortint de fons, gaudim del paisatge mosaic de la Serra de Sovelles, de bones vistes des de les Lloses, el Ripollès i fins i tot el Bisaure. Però, sobretot, gaudirem de tota la tranquil·litat que ens ofereix aquest racó del nostre territori. A cop d'ull podem veure tot el conjunt com si es tractés d'una postal. L'església, l'hostal i les tres masies al voltant, tot recollit per la natura, les planes i les muntanyes. Continuem ara amb la companyia dels primers rajos de sol i també d'un entorn parcialment glaçat, un contrast únic i molt habitual en aquesta zona durant els mesos de més fred de l'any. A mà esquerra ens trobem amb un bosc ple de rouredes impressionants per les seves grans dimensions. Aquí tenim el Puig de Sovelles, una de les cases més grans del conjunt de masos que conformen la zona, juntament amb el Prat, molt a prop seu. De seguida ens trobem amb el Camps, una altra casa, aquesta sí, dedicada a la ramaderia i on hi ha immensos prats dedicats a la pastura. Si aneu i trobeu vaques amb les seves cries, vigileu, perquè el seu instint de protecció pot fer que es tornin una mica perilloses. Així que millor passar de forma tranquil·la i sense molestar-les massa. Entremig veiem molt lluny el Puig Llançada, una muntanya de 2.409 metres que es troba en el municipi de Bagà, i el Costa Pubilla, el punt més elevat de la Serra de Montgrony. Si us hi fixeu, veiem dos rocams darrere del tot de la imatge. És el Pedraforca. Ara ens desviarem un moment del camí principal per anar fins a una gran casa de la zona. Recordeu bé la ruta perquè després de visitar la masia tornarem al camí inicial. Com veieu, són pistes molt accessibles i que fins i tot permeten el pas de vehicles. Al fons podem veure Sant Amant i just a sobre, i ja sense vegetació, el Taga. I el Torreneules i el cim de la Coma del Clot. I, com no, el Puigmal, un dels cims més alts dels Pirineus Orientals. Comencem a veure l'Aliguer. A l'esquerra, Can Buelo, i a la dreta, el cim de Sant Bartomeu de Ripoll. Després de caminar un bon tram i de fer unes parades per poder gaudir d'aquest entorn tan màgic, hem arribat a l'Aliguer, una gran masia amb unes vistes úniques de tot l'entorn. A la dreta, hi ha un núvol de boira, allà hi ha el municipi de Ripoll. Al seu entorn, el Pirineu i el Puigmal. Darrere la masia, la Serra Cavallera. I el barri de Llaers, on vàrem visitar les baumes del Teixidor recentment. Per continuar la ruta, veiem una primera carena, que és la que farem avui, i que és coneguda com la Costa de la Teia, i enmig de les valls, el Bressol de Catalunya, Ripoll. Bé, com us he explicat, el motiu de l'excursió d'avui és fer aquest camí de bas de la Costa de la Teia, que anava de Ripoll a Llaers, a Llaupens, però hem fet un petit desviament per arribar-nos fins a aquesta casa de l'Aliguer, que és una de les cases grans d'aquest veïnat. La veritat és que l'Aliguer és una casa molt ben situada, es veu des de molts llocs, és una casa preciosa, i un dels motius per vindre aquí, més enllà del paisatge, és que el senyor d'aquesta casa, em sembla que es deia Pere Aliguer, és un dels pagesos benestants de la zona, n'hi ha tres més de les Lloses, que van acompanyar els prínceps carlins, Doña Blanca i el príncep Alfons Carles, quan van ser presentats a Vidrà als carlins catalans. No? O sigui, com veieu, aquestes cases són cases de pagès molt potents, no? I, a més, totes d'una certa tendència política en aquella època. Però, bueno, és una demostració de la potència i de lo ben col·locada que està aquesta casa i de la prestància que té. Decidim que és un bon lloc per esmorzar una mica. O una mica força.
Després d'agafar forces, ens enfilem sobre un petit balcó natural des del qual podem gaudir de les vistes. Des d'aquí es pot veure la central hidroelèctrica del Molí de l'Aliguer. Es tracta d'un conjunt format per diverses construccions i edificis vinculats a l'aprofitament de l'aigua. Des d'aquest lloc també podem contemplar un altre punt de vista de Ripoll. A l'altre vessant tenim la casa de la Llastanosa i al mig de la pantalla el castell de Milany. I ara sí, tornem a caminar tot fent una ruta circular pel meravellós entorn de Sovelles i les seves masies que encara es mantenen en peu. Continuem caminant, però sortirem de la ruta que teníem marcada per no repetir en cap moment els trams que teníem establerts i ens tornarem a trobar amb un mas. En aquest cas, el de la Vinyassa. I anirem cap a aquesta direcció. El caminant d'avui és apte per a tots els públics, ja sigui per gaudir d'una excursió familiar per passar el dia o bé per anar sol i connectar amb la natura que ens envolta. Si aixequem la mirada, podem veure el Montseny i a sota la boira, la plana de Vic. Després d'uns quants metres caminant, tornem a prop del punt de sortida. Fent baixada, continuem enmig de la vegetació i la natura d'aquest entorn privilegiat. Com ja hem pogut veure al llarg del camí, ens hem trobat amb diferents masies i la que tenim ara, just davant, és la Casa del Prat, que, com és comú, serveix per a la pastura dels animals, especialment de vaques. Bé, després d'haver fet aquesta visita a l'Aliguer, el lloc panoràmic més interessant de l'excursió d'avui, i haver vist aquesta vista de tot aquest altiplà de Sovelles, ara farem la segona part del programa d'avui, que és aquest, el camí de la Costa de la Tella. Aquest camí és un tram del camí que anava marcat des del Pens fins a Ripoll. És un camí d'abast, ja ho veureu, i cal dir que era un camí importantíssim i molt transitat. Hem de pensar que la baronia de la Guàrdia, que eren 8 parròquies, entre les quals el Pens, Sovelles, Vinyoles, en fi, un seguit, era la màxima propietat, la propietat més gran que tenia el monestir de Ripoll. Per tant, tot aquest territori era un territori, diguem-ne, molt fressat, per, sobretot per anar al mercat. Ja veureu que aquest camí és un camí de carena, és un típic camí d'abast, va baixant, nosaltres el fem de baixada, passarem per la Creu de l'Om, la Portella de l'Om, la Portella, que és un espai que ja veureu molt significatiu del camí, el Coll de Bombrencs, els esquers de Vilar de Nou, l'Era del Fuster, i arribarem a Can Boevo, que ja és ben bé a sobre de Can Villaure, que és Can Villaure, és ben bé al peu de la carretera de Barcelona. Com veieu, és un camí que té un seguit de trencants, però tots ells molt macos i molt interessants de veure. És un camí d'aquells de tota la vida. Aquest últim tram és una mica diferent del que hem fet fins ara. És força més boscós i en algun punt fa una mica de pujada. No obstant això, és accessible per a tothom qui vulgui gaudir de la ruta. Anem fent camí direcció a la Portella de l'Om. Ho fem a través d'un camí amb pedres que el fan bastant irregular. Per això és millor que mirem al terra per no entrebancar-nos. La Portella de l'Om està molt ben indicada, ja que té marques que senyalitzen el seu camí dins la ruta itinerània. Tot i que a cop d'ull pot semblar que la Portella sigui un fenomen natural, al llarg dels anys s'ha anat treballant i picant fins a aconseguir el que avui en dia es pot veure. Després de veure aquest punt, farem la baixada. Pot ser necessari l'ajut dels pals de muntanya, perquè és força pendent i irregular. A més, està molt atapeït de vegetació, pel que des d'aquí, la panoràmica la conformen centenars d'arbres. Aquest tram està ben empedrat. Tot baixant passem pel Coll de la Carolina, on trobem una cruïlla de camins.
i ara el Coll de Moverencs, i la casa que li dona el nom completament en runes. Bé, com veieu, aquest camí de baixada de la Costa de la Tella és un camí molt interessant, amb moltes estructures que es nota fabricades, diguem-ne, empedrats, giragonses, marrades, per tal de que els matxos poguessin pujar bé. És un camí d'aquells fruit de la saviesa popular, sempre per la carena, per tant, no guanyant sempre terreny de manera progressiva. És un camí interessantíssim. Com heu vist, hem passat per la Portella, que és un greny de roca molt clar, on acaba més o menys, diguem-ne, la pujada forta de les marrades aquestes de sota. Ara nosaltres ja arribarem ràpidament a les Esquers de Vilar de Nó. Els Esquers són uns munts de pedra que pugen des de baix a la casa de Vilar de Nó. Després a l'era del Fuster i arribarem a Can Boeu, que ja estarem ben bé a sobre de Can Villaure, quasi al final de la nostra excursió. La ruta d'avui ens ofereix espais molt diferents i que sembla mentida que estiguin tan a prop. Ara és el torn de passar pels Esquers de Vilar de Nó, tot trepitjant una catifa de fulles i el que antigament va ser una plaça carbonera. Aquestes places estaven situades al mig del bosc i ben a prop del combustible. Aquí, en aquests mateixos indrets, hi va haver una batalla entre la milícia nacional de Ripoll i els carlistes l'hivern de 1835, o sigui, una miqueta abans que es cremés el monestir, i les referències són de que la gent de la milícia liberal va intentar atacar els carlistes que estaven a Sovelles, que per cert estaven comandats en aquell moment per un ripollès, en Joan Cavalleria àlies Né, i els carlistes ho van tindre bastant fàcil de mig de la pujada matar-ne uns quants. El que és divertit de la referència és de que diuen que l'oficial de la milícia nacional, que era un reguer, diu «se veu la sangre en Can Villaure». Devia fer bastant fred aquell dia per d'això. Bé, després hi ha una altra referència que no puc deixar de fer, i és de que aquest camí de la Costa de la Tella va ser el primer programa que jo vaig fer pel caminant pel Ripollès, el primer programa que vam fer d'excursionisme. I recordo que la meva tieta d'Aldeta, quan va veure el programa, va dir, diu, ah, però aquell camí que feien per anar a ballar encara existeix? O sigui, ells utilitzaven aquest camí per anar a la festa major, per exemple, de Sovelles, per anar a ballar. En fi, són històries d'un altre temps. Tornem a caminar sobre terra ferma i als nostres peus ja veiem el riu Ter. Per encarar aquest últim tram, passarem per una pista per continuar el camí i trencarem cap a l'esquerra. Però davant el dubte, sempre us recomanem que seguiu les marques i si heu seguit bé les indicacions, us trobareu amb la font de la Costa de la Teia, per la que encara hi raja aigua fresca i directa de la muntanya. I ara sí, a tocar de la carretera, estem a punt d'arribar al final del caminant d'avui. Ja veiem la casa del Castellot. Bé, des que hem sortit aquest dematí hem fet uns 13 quilòmetres i estem arribant quasi al nostre punt d'arribada, que és aquesta banada dels Brucs, de l'antiga parròquia de Ripoll. Avui forma part del municipi de Ripoll, i aquí sota tenim molta història. Seria quasi per un altre programa. Tenim el Castellot amb la seva llegenda, tenim el Molí de Sant Cantí i el restaurant de Can Villaure, que és bastant conegut, i sobretot també tenim una de les centrals hidroelèctriques primeres que hi va haver a Espanya l'any 1893, la de Can Baquer. Al fons també hi ha la casa de Can Baquer, després l'hotel de la Solana. Com veieu, estem en un lloc
que podríem fer un altre programa. Però nosaltres el que volíem explicar i volíem ensenyar era una miqueta Sovelles i sobretot aquest camí, un camí tradicional, històric, ple de referències i sobretot una mostra d'un camí tradicional, el que se'n diu un camí dels de sempre. Amb la panoràmica de la comtal vila de Ripoll, també coneguda com el Bressol de Catalunya i la carretera al nostre costat, us diem adeu i us esperem en el pròxim programa, que serà de nou Tot caminant per Catalunya.